I després he dit, dedica'm al llibre. I he tornat a repetir la mateixa paraula, estimació, que compartim l'estimació per la vila del Vendrell. Saps què passa, Núria? Que quan ens llegim aquest llibre i les persones que ens dediquem a transmetre la història del patrimoni als més petits i als més grans, estic segura que també transmetrem aquesta estimació gràcies a com has escrit, perquè és molt important no només allò que investiguem, hi ha molts grans historiadors, grans investigadors, però allò que defineix a les persones realment, els grans investigadors i professors, en aquest cas no d'història, és com transmeten la història. Per tant, moltes gràcies, Núria, per compartir l'estimació al Vendrell. Estic segura que el Vendrell també t'estima. I bé, doncs, explicar i transmetre'ns tot això que has fet i que està materialitzat avui amb aquest llibre. Avui comencem els actes de Sant Jordi al Vendrell. I la mostra està en que aquí hi ha molta gent avui. Per tant, doncs, apostem per un Sant Jordi segur, per una cultura segura. Moltes gràcies a totes i a tots per venir. I bé, estic segura que ara ens passarem molt escoltant-te. Moltes gràcies. Demano un aplaudiment. Sí, em sembla que la Núria... Tu rentes? Ja està, ja ho he fet. Ja està rentat? Sí. Jo ara m'aixecaré i me'n vaig a escoltar-vos. Vinga, va. Núria, ha de parlar algú més? No. No puc fer una altra vida. Bon dia. Fa molt de goig? Oh? Vale. Perfecte. Els problemes del directe, Bon dia. Em fa molt de goig de veure-vos. Feu molt bona patxoca tots. El meu nom és Genís i soc de l'Institut d'Estudis Penedesencs, que hem col·laborat amb la Núria per treure el llibre que és el motiu de la celebració d'avui. Tinc unes paraules escrites per la nostra presidenta, que per motius de salut no pot estar aquí en aquest moment, i llavors em permeto fer aquesta lectura en referència a la presentació del llibre. Diu, l'any 2019 ens va arribar a la secció, amb el vostre permís em trec la màscara, gràcies. L'any 2019 ens va arribar a la secció de publicacions de l'Institut d'Estudis Penedesencs una proposta per un article a la nostra revista. Però en llegir el contingut, en Joan Soler Bordes, un dels nostres membres, ens va comunicar que hi havia material per a un llibre i suggeria parlar amb l'autora per fer-li la proposta. Dit i fet, la nostra presidenta, la Dolors Garcia, va pactar una trobada amb la Núria Canyelles Vilar a la Biblioteca Terra Baixa i en pocs minuts es van adonar que tenien allò que se sol definir com una afinitat natural, adobada per l'interès que totes dues tenen per la història. El projecte, amb totes les dificultats que va suposar fer-lo realitat en plena pandèmia, va anar agafant cos i avui presentem el resultat. Un llibre fet des de la més estricta exigència acadèmica, però escrit de manera divulgativa, apte per ser llegit per qualsevol persona, amb formació acadèmica o sense ella, que desitgi conèixer
no només la història del Vendrell medieval, ja interessant i atractiva per si mateixa, sinó de la comarca, de la vegueria i, per extensió, de Catalunya. Només llegir els primers capítols, la Dolors, la presidenta, li va dir a la Núria: si tinguéssim un sistema de producció cinematogràfic a l'estil americà o britànic, d'aquest llibre sortiria una sèrie de televisió que faríem pal·ladir als Jocs de Trons aquest tan famós. Teniu dubtes al respecte? Penseu en un grup de veïns i veïnes d'un poblet que decideixen canviar a la brava el recorregut del camí reial. Penseu que el rei, que encara estava dins un conflicte bèl·lic amb el reialme veí, Castella, com sempre, en la guerra dels dos Peres, per al ceremoniós i per al cruel, suposo, i que havia d'atendre les cuites dels veïns d'una de les seves viles per causa del canvi del recorregut del camí. Penseu en un senyor feudal, el del monestir de Sant Cugat, que era el que tallava el bacallà per aquestes contrades, sempre a l'aguait per defensar la seva propietat dels seus territoris, presentant documents o citant documents que ningú va veure mai, si no es falsificaven, Si no, que això el papa de Roma també tenia molta traça. Penseu en el reguitzell d'impostos que els pagesos havien de suportar per satisfer al senyor feudal, a l'església, al rei, etc. Penseu en les lluites de poder entre nobles, bisbes, reis, senyors feudals. A tall d'exemple, els fets succeïts entre el bisbat de Barcelona, el monestir de Sant Cugat i el rei Jaume I amb el Vendrell i la resta de territoris del monestir com a fons. Penseu en la violència desfermada contra el poble, arran que ja no es realitzaven incursions a terra sarraïna i els nobles volien els seus diners. Penseu en la dependència de per vida que havia d'acceptar qui rebia un alou, una finca, per treballar-la. Que, per cert, d'aquí ve el nom de salou. Afegiu pestes i males collites i tanmateix sempre va surar la voluntat de ser, la voluntat de viure, de donar continuïtat als projectes personals i socials dins de l'entorn del Vendrell. El llibre us captivarà i poder us aproparà tant al relat com als documents del que ha sorgit el relat. Ho trobareu no només atractiu, sinó també fascinant. Gràcies. Moltes gràcies per totes aquestes paraules. Espero no decebre'us a l'hora de la realitat de la lectura. A veure, com han comentat, l'origen és un article, per tant, em va portar a llegir bibliografia i a comprimir-ho. En l'article jo anava donant referències i d'aquí va sortir que em van dir: Núria, amplia-ho, i llavors vaig tornar a fer la mateixa feina per expandir-ho. L'origen del treball és casual, perquè vaig trobar, mig per atzar, fent una recerca al portal dels arxius de la Corona d'Aragó, perquè volia veure com tenien digitalitzada la documentació, aquest document. Dic, ostres,
Dic, el 1342, els del Vendrell canvien el traçat del camí ral, perquè la carta en si, que és la que hi ha a la portada del llibre, és una carta que el rei Pere el Cerimoniós envia al veguer de Vilafranca, que era, per analogia, al governador de la zona, de la manera que estàvem estructurats, on pertanyíem, perquè admetés una causa, una confrontació entre els de l'Arboç i els del Vendrell, perquè els de l'Arboç es havien queixat que havien tallat la comunicació entre Tarragona i l'Arboç per desviar el camí i fer-lo passar pel mig del Vendrell. I com ho van fer? Doncs van tirar tot un munt de pedres al mig del camí i ponts a terra. La carta encara diu, això que en van fer un de nou, i també diu que comprovats els fets, per tant, és veritat, es castigui a les persones que ho van fer i que es refaci el camí tal com era. Clar, dius, el camí fins al segle XX passava pel mig del Vendrell, per tant no li van fer cas. Això és la primera. Clar, això és, pensem, 1342 o 1348 ve la Gran Pesta, la gent no estava per refer camins, estaven per sobreviure, que tot també s'explica. Després, què em va passar? Que a l'hora de contextualitzar-ho, que és el que primer em van demanar, vaig anar buscant referències antigues a veure si hi havia esmenes al camí que em poguessin orientar per on anava, perquè l'arqueologia tot sempre l'havien fet passar pel mig del Vendrell. I l'única referència que jo tenia és que no passava a l'època romana pel mig del Vendrell. Passava molt a prop, però no passava pel mig. Aquí sí que he de dir que he de donar molt les gràcies a totes les entitats culturals i científiques que comparteixen els seus articles, la seva bibliografia, els seus documents a internet, que això m'ha facilitat molt la feina. Però com que vinc de l'època analògica, tu fas una cerca i no ho trobes, però com que sabem que Acta Medievalia estava publicada per la Universitat de Barcelona i entres, trobes la revista i trobes els articles penjats. Que és una manera que veureu a la bibliografia que també, qui s'hi vulgui apropar, molta part està compartida. A tall d'anècdota, en això de poder comprovar la documentació, jo vaig mirar el cartolari de Sant Cugat. Tenim la gran sort que aquest document es va conservar. El cartolari és un conjunt de cartes, per dir d'una manera documents. El monestir era el senyor feudal d'aquestes terres i de moltes altres. Al segle XIII s'encarrega d'anar tots aquells pergamins, tots aquells contractes, tots aquells judicis, aquelles sentències, tot allò que tenien escampats en documents sols, ho van copiar. Ho van copiar i en aquest recull és el cartolari, que agafa documentació des del segle IX fins al 1249, que és quan s'acaba. Llavors, jo vaig començar a buscar a l'alta edat mitjana, que serien els segles IX, X i XI, si hi havia referències de la nostra via. I sí, surt anomenada com la calçada. I a partir d'aquí és el que em va obrir les portes a dir, ostres, però és que buscant les referències al camí em anaven sortint moltes altres coses que jo trobava interessants d'explicar. I bé, jo voldria ara anar una mica a l'estructura i començant pel títol, no? Perquè el títol és Un camí que ens porta als orígens del Vendrell medieval. Però és que el camí és molt present al llarg del llibre. Primer, que és un eix vertebrador i estructurador de la nostra zona. Al segle XIV és quan és aquesta modificació. Ja tenim un terme consolidat, perquè tu dius, esclar, si són capaços d'enfrontar-se al rei, perquè Vila Reial, camí ral, és del rei, es pagaven uns impostos, eren molt segurs, uns peatges, en sona? Doncs també, per passar per l'antiga Via Augusta, el futur camí ral, i aquests diners anaven directes al rei. El rei té interessos econòmics directes, li interessa, però és que a més, a la vila que fan mal és l'Arboç, que és Vila Reial, perquè a l'edat mitjana els senyorius feudals, o sigui, a les terres estan com molt subdividides, no? Llavors hi ha un senyor feudal pot ser un bisbe, un senyor feudal pot ser el rei, un senyor feudal pot ser l'abat, un senyor feudal pot ser un noble. Segons qui les ocupava, adquiria uns drets. Moltes vegades eren per delegació. Per exemple, aquí les nostres terres estan sota el domini del monestir de Sant Cugat perquè els comtes de Barcelona
quan van avançant al moment de l'ocupació cristiana, foragitant el califat de l'Àndalus, els regalen amb el monestir de Sant Cugat. Diu, tu seràs el senyor feudal, tu cuidaràs d'aquestes terres. I llavors es fa un contracte de vassallatge. Després, al següent nivell, trobem que es subinfeuda, es reparteix en castlans, que són els senyors que tenen un castell. Aquests senyors juren vassallatge al seu senyor feudal, per tant, al monestir de Sant Cugat per nosaltres. Alhora fan contractes agrícoles amb els que treballaran la terra. I tots aquests contractes són els que he anat trobant aquí al cartolari. Bé, això m'he desviat. Al segle XIV deia, ostres, és un municipi consolidat, que s'enfronta a això, no? A unes conseqüències personals dures, però ho fan igualment. I llavors, arrel d'un altre treball que havia fet sobre les visites pastorals, també veig que no és l'única vegada que els vendrellencs s'enfronten a l'autoritat. Aquella vegada va ser a l'eclesiàstica. Hi ha un moment que a les visites pastorals el bisbe venia a posar ordre a la base, a les parròquies, preguntava als parroquians com es porten els senyors rectors i el senyor rector com es porten els parroquians, i anava sortint tot. Una de les queixes d'un capellà del segle XIV, hi ha moltes, i els vendrellencs decideixen que no pagaran les rendes ni al rector, que és el que després les passava cap a l'abat en aquella època. Què fa l'abat? Els amenaça d'excomunicació. Excomunicar, pensem que estem en una societat totalment cristianitzada, on es confon la paraula habitant amb feligrès, on cada moment de la vida té una equivalència religiosa. Tu neixes, et bategen. Tu t'aparelles i procrees, matrimoni. I tu et mors, les exèquies. Les campanes marquen la vida canònica. Clar, si t'excomunicaven et feien fora de tot aquest sistema. A més, podien confiscar-te els béns. No sé com va acabar, però al següent visita pastoral diuen que tot és correcte. Per tant, devien tornar a pagar les rendes a l'abat. Però dius, carai, és el mateix segle, és el XIV. Primer s'enfronten al rei, després s'enfronten a l'abat. I després hi ha una tercera cosa, que aquesta ja no és per acció, sinó per passivitat. Trobem també que el 1306 es trasllada la parròquia de Sant Salvador, perquè l'església s'organitzava amb la parròquia que podia cobrar el delma, que eren les rendes que necessitava la parròquia per mantenir, en teoria, només el rector i l'edifici per al manteniment, però al final fins i tot es compren, es venen, hi ha moltes corrupteles, això ja és un altre tema. Doncs el 1306 traslladen la parròquia a Vendrell, a l'antiga església de Santa Anna. Aquesta església la trobo referenciada per primera vegada al 1303, perquè era sufragània, depenia de la Sant Salvador. Llavors hi ha una carta que escriu el rector de Sant Salvador al bisbe, on li diu, mireu, traslladeu la parròquia perquè els feligresos vendrellencs no venen, no baixen aquí a Sant Salvador. Diu, per una banda és això, perquè clar, tenim rierades, quedem incomunicats. Una altra cosa és també que pels aiguamolls i tot això els rectors ens posem malalts, agafem moltes febres i ens morim. I l'altre motiu d'això és que no venen i l'església està bastant abandonada. I per això tenim dos Sant Salvadors, perquè al traslladar la parròquia, la funció principal cap aquí a Vendrell també traslladen el nom. D'acord? També vull reivindicar que, ho diem malament, no és l'ermita, no va néixer mai com una ermita. Sant Salvador sempre va ser una església. L'ermita és un lloc de contemplació, que ja neix amb voluntat d'estar en un entorn deshabitat, en tranquil·litat. No, Sant Salvador era una església. Que a més, al costat de l'església de Sant Salvador hi havia el castell de Calders. Després ens en parlo. Bé, tenim que el segle XIV sembla clar que està consolidat. A més, és un moment de naixement del municipi. El municipi, com l'entenem ara, no existia. Es comença a fer a finals del XIII, a principis del XIV, que és un moment que les poblacions, amb els seus vincles de veïnatge,
ja necessiten gestionar-se, tenen uns interessos comuns, llavors s'organitzen i creen les municipalitats o universitats, que també es diu, i les figures són els síndics i els jurats, que a la visita pastoral on s'enfronten a l'abat, per no voler pagar les rendes, es personen els síndics i els jurats de l'Ajuntament. O sigui que ja és un altre acte col·lectiu. Dius, tenim claríssim. Dic, d'acord. Segle XIV Vendrell està estructurat, consolidat i és solidari entre ell. I què passa al XIII? No hi ha massa documentació. El XIII és un moment que el monestir de Sant Cugat, que sabeu que és la meva font, consolida el seu poder. I ha passat el període d'expansió i es consolida. I com es consolida? Bueno, aquí és el que dèiem dels Jocs de Trons. Hi ha lluites entre els bisbes perquè vol dominar l'abat. L'abat vol mantenir els seus privilegis perquè eren autònoms. L'abat pacta amb Roma que li donin els privilegis. Un papa li diu que sí, el 1251, al cap de 20 anys, el 1233, l'altre li revoca. Però el rei Jaume I li torna a donar els privilegis a l'abat. Tot això no passa només aquí, però què passa? Que en documents que fan referència a nosaltres, que és el que hem anat fent al llarg del llibre, parlar una mica del context general i exemplificar-ho en documents que fan referència a la nostra zona. O al revés, de vegades algun document concret m'ha donat peu a parlar de coses generals. Doncs precisament aquests documents del segle XIII, que són poquets, són molt curiosos, perquè, clar, quan corroboren, tornen a dir que sí, que t'atorguem, et reconeixem tots aquests privilegis, senyor abat de Sant Cugat, fan tota la llista d'aquesta capella, d'aquella, dels béns, els drets, de les rendes, patam, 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 i acaben especialment, specialiter, en llatí, el castell de Sant Olivar, els castells de Calders i el castell d'Albinyana. Especialment, dues vegades. I un altre hi ha un sol document. T'atorgo el rei una altra vegada a l'abat de Sant Cugat. Però això estem parlant de que es repeteixen en 10-15 anys aquests documents. Si molt seguits dius, carai, doncs aquí és que necessiten afermar constantment aquest poder. Clar, al rei li interessa molt tenir d'aliat a l'abat de Sant Cugat com a senyor feudal, perquè l'abat controlava la petita i mitjana noblesa local, on ell havia infeudat amb els castells, perquè aquests que en depenien, que agafaven poder, es xulejaven, que s'encaraven al senyor feudal i el senyor feudal perdia rendes, perquè a més tots els d'entremig tothom intentava escombrar cap a casa. I llavors això era simbiòtic, perquè clar, si l'abat controla la noblesa no s'encararà al rei. D'acord? I llavors dius, bueno, i especialment perquè aquest aquí? I llavors dius, evidentment hi ha l'afany d'expansió, de mantenir les propietats, de mantenir les rendes, però i on estan situats aquests tres castells? Mirem un mapa. Albinyana, Sant Salvador, que era Calders, Sant Vicenç i Santa Oliva. Camirral, pel mig, antiga Via Augusta, és on s'obre la plana del Penedès, és per tenir el contacte amb els centres de poder del nord, on hi ha poder a Barcelona, poder vital, a Sant Cugat, el poder de l'abat, a Barcelona també el poder episcopal, en tots els regnes del sud, pel comerç i per les relacions diplomàtiques. Tenir controlat aquest pas dona molt de poder. I llavors dius, per això especialment destaco que aquests castells són vostres. I clar, com que fa referència al nostre territori, doncs per això queda recollit. Després, el segle XII. El segle XII és un segle molt violent. Just acaben de caure les ciutats de Lleida i Tortosa a mans dels musulmans, 1149-1148. Què passa? La noblesa està acostumadíssima a guerrejar. Ells viuen del botí, ells viuen d'incorporar noves terres a les seves propietats. Això se'ls ha acabat, s'ha tancat la porta. Llavors, el que fan és barallar-se entre ells i els que rep sempre, els pagesos. I llavors aquí també he trobat 5 judicis per disputes entre els castells d'aquí Vendrell. Terme. Sempre quan dic Vendrell pensem que al segle XI no existeix com a poble. El nostre terme municipal. També pel camí hi arriben les tropes. Els atacs musulmans pugen. Per quin camí? Pel principal. I al seu pas
destrossen, violen, agafen captius, i nosaltres estàvem a la vora. O sigui que ens va tocar rebre més d'una, més de dues i més de 3 vegades. L'últim atac, però, és precisament del segle XII, el 1118, és l'últim atac al moràvit. Clar, segueixo enrere, que, com veieu, el llibre, al començar amb un document del segle XIV, en lloc d'anar cap a les conseqüències, va anar buscant les causes i va anar tirant enrere. I us estic explicant amb la mateixa estructura que més o menys he fet el llibre. Als segles X-XI, la via torna a ser important, tant per l'expansió territorial com per les algarades califals. Veiem, hi ha moltes referències, les trobareu posades, de les ratzes, però uns pujaven, els altres baixaven, vull dir, era una zona conflictiva. Però va avançant l'ocupació com tal. Per on avancen? Avancen pel camí. I és aquí, en aquests segles, on trobo referenciada la calçada. No em diuen és, però diuen les nostres terres són les que van del torrent fins a la calçada, o del Puig fins a la calçada, o molt general. Dius, aquesta gent acaben d'arribar i no coneixen el territori, perquè amb la documentació anterior ja són molt més concrets. Fins i tot et diuen fins la terra que és de fulano de tal, d'acord? Aquí és tot molt genèric. Dius, estan arribant, no coneixen el territori, però ja el volen ocupar. Fins i tot, a part de la referència a la calçada, també hi ha un moment que en una fitació parlen que arriba fins una creu vella que han fet sobre una gran pedra esculpida. I llegint bibliografies sobre els miliaris i les vies romanes, a veure, ciclaria per on passava la via Augusta, parlen de que a l'edat mitjana, per ja desconeixement de l'utilitat dels miliaris, els creuen que són símbols pagans i que els hi claven una creu al damunt per cristianitzar-los. És possible que aquesta referència sigui que van fer això. Jo vaig llegir un article genèric, però segurament aquest miliari va ser cristianitzat perquè ens està confirmant que la via Augusta passava molt a la vora, no? La via. Com anem ocupant el territori? Doncs controlant-lo. Amb què? Amb castells. I hi ha castells banda i banda de la via Augusta. Els castells tenen una doble funció. Una és repel·lir els atacs o intentar-ho cada vegada que venen les tropes musulmanes. Es comunicaven entre ells amb senyals de fum. L'altra és un símbol de poder, fins i tot en el paisatge. Ens està marcant molt qui mana. Un castell té molta prestança. A més, els reconstrueixen i els mantenen quan ja s'han acabat les disputes musulmanes, perquè té aquesta doble funció de poder senyorial, de marcar. Perquè defensa, no ho sé, perquè també trobo molta documentació que cada vegada que hi ha un atac diuen per culpa dels atacs musulmans hem de refer el castell. Però bum, ja l'han tornat a tirar a terra. Vull dir que massa defensa no sé si donava. I sempre molts morts, molts captius. Clar, nosaltres estem el que se li diu la zona de la marca. La marca és una paraula que no la podem assimilar a frontera. És una paraula medieval. Se l'inventen per la necessitat. La marca és allà on arriben els dos poders, el califat i el comtal, moros i cristians, per resumir, i és on es barallen. I és fluctuant. Ara pot estar més amunt, ara pot estar més avall. Depèn d'on estigui la confrontació en aquell moment. Amb tot això d'aquesta documentació que us explicava, que van dient que pels atacs hem de refer les esglésies, hem de refer els castells, parlen que, esclar, aquí és una zona molt perillosa, és una zona erma, no hi pot viure ningú, només hi ha animals salvatges, que de fet, en aquest sentit, hem trobat una perla de document, que també tenim la sort que se cita i es fa referència al nostre terme i als estanys de Calders, que constantment els anomenen. Primer, perquè el qui el va escriure era molt dotat, era molt culte, i hi ha un investigador, un filòleg, que és l'article que jo l'he pogut me l'ha referenciat a aquesta visió, diu, és que estic buscant literatura furtiva de l'alta edat mitjana, diu, i l'interpreto com aquells textos que són de qualitat literària, però que estan amagats en llocs on no els hi tocaria. Diu, com per exemple aquest contracte.
I sí, fa unes descripcions de com els musulmans havien fet molt bé, allò, amb un llenguatge que no tocaria, no? Perquè, de fet, totes les altres referències que trobo en 5 o 6 documents més d'aquesta època és una frase i mitja. Van venir, van caure i tornem a reconstruir. I aquí és tot un paràgraf. Dic, doncs mira, tota una sort que sigui en un document que faci referència a altres, no? Després, aquest document també diu una altra cosa interessant. Parla que ara s'han canviat les tornes. Diu, gràcies als germans Armengol i Berenguer que van anar a Còrdova, nosaltres ara ens hem alliberat del jou enemic. També tot rimbombant, en aquest estil. I dius, a Còrdova? El document està datat el 1012. Doncs el 1010 hi va haver una expedició de comtes, abats, bisbes, de mercenaris catalans que es van ajuntar amb un dels dos... Perdoneu, a l'Àndalus s'havia mort el Mansor i hi ha una guerra civil. Què fan els comtes catalans, entre cometes, perquè eren Besalú, Cerdanya, ho dic per resumir, però de tots els comtats s'ajunten. Se'n van a Toledo, s'ajunten amb una de les faccions que lluitava per ser califa de l'Àndalus i ataquen a l'Àndalus. Les barbaritats que fan són similars a les que feien els que pujaven cap aquí. Hi ha una descripció que ja la llegireu que li retorna una filla, el pare hi va plorant, us ho explico, i diu, us pagaré 400 monedes si la deixeu anar, i el bàrbar, que eren els ifranys, que els deien, els francs, que eren els nostres, representa, que maten el pare, li roben els diners i es queden amb la filla. I després també ataquen, entren a les mesquites, tiren vi per les parets. Clar, el vi és un element totalment amb molta simbologia cristiana. Es fa servir per l'Eucaristia i reguen les... I llavors, però és que a més, sabem que cobraven per cada dia que estaven allà. Els bisbes i els abats i els comtes cobraven més que els peons, però tenien uns sous estipulats. O sigui, van anar a fer la guerra per guanyar diners, a part del poder. Però és que a més arriba un moment que això s'allarga i s'acaba els diners. I els diuen, saquegeu tot el que vulgueu. I llavors, bé, van fer molts diners. I és aquest document del 1012 que és quan diu, gràcies a que ens hem alliberat del jou, tornen cap aquí, els que van tornar, perquè hi va haver 3.000 baixes, els que van tornar enriquits. I coincideix en el moment de que es va expandint, doncs, el poder comtal, tenen diners per construir castells i per construir esglésies i per consolidar-se. O sigui, tot va lligat. Aquest mateix document, també d'una manera molt detallada, ens diu que, que aquesta terra era erma, que aquí no hi vivia ningú, que només hi havia animals salvatges pasturant. Però clar, després llegeixes altres documents i et diuen que un any abans o dos d'aquest document hi havia hagut un tal Isimbert que li havien infeudat al castell de Santa Oliva, que havia construït una torre, que havia portat 15 famílies i que estava conreant. Dius, estava erm o hi havia un castell? Molt sovint amb la documentació d'aquesta època he trobat la referència a que eren terres ermes. Però també els mateixos documents es contradiuen, perquè moltes vegades quan fan les delimitacions d'aquests contractes d'arrendament de les terres et diuen, arriba fins a, com diuen, fins al d'allò que diuen, que anomenen, dius, a veure, si diuen anomenen és que hi ha algú que hi viu. El mateix document també diu, i em feu d'aquest castell del que cobro rendes des d'antic. Dic, però carai, si m'acabes de dir que feia 300 anys que no hi vivia ningú. I llavors aquestes contradiccions a mi m'han portat, aquí sí que faig una teoria d'investigadora i d'historiadora, a veure què és una estratègia. Per què? Perquè en aquell moment encara és vigent el dret visigot. El dret visigot, que els coneixen perfectament els lletrats i els escrivans de Sant Cugat, permetia quedar-te en unes terres si tu podies demostrar que durant 30 anys les havies conreat.
Clar, si ells van dient en un document escrit aquí no hi viu ningú i l'altre està dient no, és que jo fa 30 anys que la treballo però porto testimonis, doncs què va passar? Judicis, molts judicis per aquestes terres. I aquí n'hi ha un que també l'he trobat referenciat ja en la bibliografia del segle XIX i fa referència al castell de Calders, als estanys i tot el nostre terme. A l'època, el judici comença el 1013. A l'època ja l'anomenen Magna Altercatio Causa, o sigui, el gran judici. La bibliografia actual li diu el judici més cèlebre. Dius, ostres, i això passa que es barallen per les nostres terres. Què va passar aquí? Una tala de l'aire, el 1013 es persona a davant de la cort de Barcelona i diu que el seu pare havia fet aprisió d'aquestes terres. L'Adelaida no era una qualsevol, l'Adelaida estava emparentada amb els vescomtes de Barcelona. S'està enfrontant amb l'abat. Joc de trons. A més, qui presidia? La comtessa Ermessenda. Fixem-se que tenim dues dones. Al segle XI la dona tenia molt de poder. És cap a més endavant, ara faig un parèntesi, que amb la influència de l'Església, dels seus sermons i tot això, la dona va quedant en un paper de submisa i de relegada. Però pensem que al segle XI i XII governen països, terres, castells. Els homes se'n van a fer la guerra, elles queden, conreen les terres. Han trobat restes òssies de dones d'aquesta època, l'arqueologia, i els han trobat tan gastats i tan destrossats com els dels homes. Se'n feien uns tips de treballar. I les terres que es van rompre, que es van anar guanyant els boscos i aquestes zones ermes, les treballaven tant els homes com les dones. I a tots els estatus socials trobem dones en aquest moment, no? Doncs aquesta és una, és l'Adelaida, que a més es veu que era molt culta, que era tota una senyora, no? Doncs s'enfronta amb l'abat. Què passa? Ell encara el dret a prisió, que és aquest dret de dir jo tinc aquestes terres, amb un famós precepte que brandeix el monestir de Sant Cugat del segle X. I ara faig un parèntesi, després segueixo amb el judici. En una de les famoses ràtzies de l'Almansor, que també va passar per aquí, també vam rebre, és del 985, va arribar fins Barcelona i fins Sant Cugat, i va cremar el monestir. I va cremar molts dels seus preceptes. Al cap d'un any, l'abat de Sant Cugat se'n va cap a Compiègne, al nord de París, perquè en aquell moment els comtats catalans encara depenien de la monarquia franca. D'acord? Tot això ho explicaré, està més ben explicat al llibre, I trobareu moltes notes de peu de pàgina amb la voluntat aquesta, que si hi ha referències als carolingis, als moravis, no hagueu d'anar a buscar, jo us ho he posat amb voluntat de que potser sí que perd una mica la lectura, però reprenem el paràgraf, però així he anat explicant els fogatges quan en parlo, molta nota a peu de pàgina en aquest sentit de poder anar explicant totes aquestes terminologies, no? Que estem més avançats els que fem història, és normal. Doncs bé, se'n va cap a la cort franca i li diu: mira, és que m'han cremat els meus documents i et demano que em tornis a donar els meus privilegis. I jo me'l vaig llegir amb molta atenció, aquest document, i enlloc posa que sigui una còpia. Dius, ostres, a veure, a Compiègne saben com són les terres d'aquí? O l'abat li va anar dictant, és meu això, és meu allò, és meu això, és meu allò. Jo deixo la pregunta oberta. Bé, en aquest judici, l'abat diu, no, és que nosaltres tenim aquest document, que és del segle X, i tu m'estàs dient que ell va venir més tard. I clar, és que el rei Franc ja ens havia donat aquestes terres. Però els jutges d'aquell moment no ho veuen clar i diuen la meitat per cada un. 3 anys després, reobre el cas al monestir, es torna a enfrontar amb l'Adelaida. Llavors fan una altra visió. Diuen, és que clar, aquest recepte real, com que en realitat vosaltres no havíeu ocupat les terres, llavors no té vigència. Però com que no té vigència i no és de ningú, jo li dono al comte de Barcelona i automàticament en la mateixa sentència el comte de Barcelona diu i jo li dono l'abat de Sant Cugat. Pim pam! I es torna a quedar sense terres
la família Vescomtal. El 1033, reobren el cas. Qui? El Mir Geribert. El Mir Geribert també era el gendre de l'Adelaida. Està emparentat també amb la casa Vescomtal. El Mir Geribert és tot un personatge. Jo passo molt de passada pel llibre, però pensem, estem segle X-XI, més a l'11. Consolidació de l'estructuració feudal. Està naixent un nou ordre. Ens hem d'imposar. Per això hi ha tantes lluites. Perquè els moments dels canvis, els moments les coses s'estructuren, és els moments de les empentes. És com quan s'obre un acte, i tothom ja està assegut, les coses ja van bé. No? Doncs aquí estem en aquest moment que estem corrent cap a qui ocupa les cadires. I tenim totes aquestes lluites de poder. Doncs el Mir Geribert s'encara al comte de Barcelona perquè vol crear un comtat del Penedès diferent del comtat de Barcelona. No per independència, senzillament, com que també hi havia el de la Cerdanya, com que també hi havia el d'Osona, com que també hi havia de Pallars, doncs diu, escolta, tot això és nou, però ara ja que Penedès sí que és un nom geogràfic, no és com marca, que és geoestratègic, d'acord? I s'encara, i fins i tot va atacar el castell comtal de Barcelona. Tot un personatge. Doncs aquest reobre la causa perquè diu, és que li vau prendre les terres a la meva sogra. I quan s'aixeca té tot el recolzament de tots els nobles del Penedès, també, no ho fa ell sol. Però perd, perd. Perd contra el comte de Barcelona i ara parlava de la disputa amb el comte de Barcelona, que això passa després del judici. Doncs en el judici diuen, bueno, quin és el títol més antic? Els testimonis o no, Mir Geribert diu que també té un document, però no li deixen presentar, no li deixen llegir. I llavors, quan diu és que aquest precepte del 930... Bé, ara no me'n recordo de la data, és igual, perdoneu. Diu, no és ben bé que sigui l'original, perquè l'original es va cremar. I llavors l'abat diu, coneixem 3 persones que el van sentir llegir. I el mateix document diu, hi van portar 3 vells malalts i decrèpits, que jo, pobrissionets, me'ls imaginava allà cagats de por, dient, sí, jo vaig sentir dir això, perquè diuen, fil per randa, amb una bona memòria fantàstica, aquests 3 vells decrèpits, fil per randa el que vol que digui el precepte reial. Bé, com que la sentència amb el Mir Geribert no li deixen presentar els seus testimonis, s'acaba com... I era un home de sang calenta, es veu que es va aixecar, va marxar cridant, i tot això per totes aquestes terres nostres. Després ve l'enfrontament amb el comte de Barcelona i després acaba mort a Tortosa. El comte de Barcelona molt hàbilment el posa a favor seu, l'envia com a emissari a la taifa del regne de Tortosa i li tallen el cap amb ell de son fill. El Mir Geribert es va autodenominar príncep d'Olèrdola, perquè Olèrdola era la capital del Penedès, la capital històrica del Penedès és Olèrdola. Què passa? Què fa el comte de Barcelona amb molta vista? Desplaçar l'eix i crea una nova ciutat, una vila franca, amb molts privilegis, amb dret de mercat, perquè es desplaci l'eix de poder i l'eix comercial i col·loca el veguer d'Olèrdola cap a Vilafranca. Per això és anecdòtic, en el llibre. Tornem a trobar el judici reobert el 1037. Aquesta vegada és un tal Bernat Utger, que era senyor del castell de Castellví i per herència també li haguessin tocat aquestes terres tan disputades que venien del dret de prisió, que no hi havia manera de demostrar que sí, que la seva família els havia conreat, que eren d'ells. No hi havia manera. I aquest es veu que era un personatge culte, format, sabia llegir i escriure. Segur que coneixia totes les altres sentències, que sempre acabaven perdent la part nobiliar. I va dir, faig un plantejament. Jo no vull justícia ordinària, jo vull un judici diví, perquè qui és més savi que Déu? Clar, digue-li això als jutges del monestir i els bisbes i els abats i tota aquella gent. Diu, no, esclar, judici de Déu. Sabeu què van fer? Van agafar 2 albats, 2 nadons, els van posar en un bidó, en remull, a veure quin flotava,
Si frotava un o frotava l'altre, diu, aquest és el teu, Sant Cugat, Bernat Utger. A veure, si un flota o s'enfonsa. Total, que no va quedar clar, perquè un es veu que es va mig enfonsar, però l'altre li va passar l'aigua per sobre. Dius, bueno, una altra vegada tornen a partir les terres, però les dues anteriors les havien perdut del tot. O sigui, la primera vegada, la de l'Aida n'aconsegueix la meitat, els dos altres judicis s'ho queda tot Sant Cugat, i ell diu, més m'estimo quedar-me en la meitat que quedar-me sense res, i va ser molt hàbil. Si els nadons estaven vius o morts, vull pensar que estaven vius, perquè especifiquen que era aigua freda. O sigui que, pobrets, els van remullar i prou. En tot això, dius, bueno, i el Vendrell? Què hi pinta aquí? Clar, jo he estat parlant de l'estructura dels castells, no? Que venia. Van arribant els senyors comtals i infeuden un gran territori, que primer és Santa Oliva, que en parlem que és la matriu de Santa Oliva. Al cap de pocs anys, el 1013, ja surt separat el castell de Calders, que és el que està a costat de la mal anomenada ermita de Sant Salvador, que fins al segle XIX hi va haver una torre. I a més hi ha un document que diu el castell de Calders a costat de mar. I del de Calders neixerà el de Sant Vicenç, ja el 1047, o sigui, pam, pam, pam. Tota aquesta zona es va estructurant amb la manera feudal. Llavors, dic, i el Vendrell? Doncs el Vendrell, la primera referència escrita, que sempre dic escrita, que hagin escrit no vol dir que sigui el moment que surt com un bolet, és del 1037. Carai, i on te surt aquest document del judici quan delimiten les terres que s'han de partir? Clar, la primera referència diu, això arribarà fins Vendrell. Cap més referència, dius, Vendrell què era? Què era? Perquè moltes vegades diuen el lloc, la vila, no, res més. Al cap de 40 anys una altra vegada, també amb una delimitació de terres, Vendrell, el 1044 o així, sense res. En canvi, el 1068 ja l'infeuden, és a dir, ja l'estem posant sota el sistema, sota les condicions feudals. I en aquest moment, que és el document més que ja parla directament de tots els seus límits, parlen del Mas Vendrell. Jo vull pensar, bé, no estic segura, que ve de la prisió, que va haver un Vendrell que va venir, es va instaurar aquí, va aixecar un mas i va prosperar. I al voltant d'aquest mas es va anar configurant la població del Vendrell. No venim de Sant Salvador, venim d'un mas. Estem vinculats amb Sant Salvador perquè era el nostre senyor feudal, el castlà, el d'entremig, que hi havia el castell de Sant Salvador. I la nostra parròquia era la de Sant Salvador. Però el nucli neix separat de Sant Salvador. I llavors dic, esclar, doncs, si el 1037, en un judici tan potent, que ha durat tant de temps i que se n'ha esbarallat tant, l'anomenen, ha d'estar creat abans. Jo crec que ha de ser molt a principis, a l'entorn de l'any 1000, cap a 1010, 1000, perquè ha de tenir un temps per créixer. I també el document d'infaudació no diu aixecaràs un mas, cosa que es troba en altres documents. Aquí ja el donen per fet. Però és que, a més, tornem a tenir una excepcionalitat. Ens diu, m'he llegit una tesi doctoral d'un noi que ha fet sobre els contractes agraris entre caslans i pagesos i com se va anar estructurant tota aquesta estructura agrària. Diu que l'únic document on el moment d'infaudar hi ha coparticipació de la terra és el Mas Vendrell. Hi ha un contracte a mitgeria, vol dir que fem a meitat i meitat. Diu que és l'únic. N'hi ha d'altres, però és meitat de bous, meitat de... Són bastant excepcionals, però amb participació de la terra només aquí. I ell explica, això normalment es dona per moments, per contencions, ara no me'n surt la paraula, és igual, per evitar problemes. I per tant, ells ja venien, i feuden el Vendrell a més el 1068, és bastant tard, el 1037 ja és conegut, 30 anys han passat, però clar, si s'estan esbarallant pels castells, un mas, doncs ja el farem. Això interpreto jo. I llavors dius, clar, si li posen aquestes bones condicions és que el mas era molt potent, perquè ja venien de molts judicis i suposo que Sant Cugat va dir en tinc prou d'aquesta zona de judicis i llavors li donen unes bones condicions, no?
Què hi havia abans de tot això? Doncs durant el període califal he trobat poques referències, el que he trobat és, ho explico, sembla que sí que això va estar habitat, no se sap massa bé si eren hispanogots que es van convertir a l'islam, eren mossàrabs que van seguir pagant i seguint la seva religió, bé, però que sembla que sí. Després també hi ha una cosa, que també he trobat en un article, que hi havia uns punts de recollida d'uns impostos musulmans del califat i que es feien a prop dels camins. I ja tornem a tenir el camí estructurant-nos al territori fins i tot a l'època califal, no només pels atacs, sinó també els moments de pau, pel comerç i per cobrar impostos. No? També el camí el trobem amb l'origen del Vendrell, perquè la bibliografia que he consultat sobre com es anaven configurant els masos diuen que els primers normalment es fan a prop de vies transitables. Clar, tu tens un mas, tu conrees, tens cabres, oques, ovelles, conreu, tens excedent, l'has de comercialitzar. Si estàs a prop d'un camí ho tindràs més fàcil. I després, doncs això, el topònim és senzill. Expressava moltes vegades que el nom del que construïa el mas agafava el mas de tal, el mas Vendrell. No? Perquè Vendrell, dic això, Vendrell d'on ve? Diu, és un antropònim, un nom de persona. I he buscat d'on venia. I és molt curiós perquè les primeres referències està escrita en B alta, en B baixa, el mateix document, la mateixa persona amb les dues lletres. I els he trobat al segle IX els comtats del nord. He fet un mapa al llibre perquè quan els anava buscant, allò que intuïtivament veus que amb els anys va baixant. I llavors he posat uns colorets per anar veient com va baixant el cognom. Els primers són el Pallars, en Empúries, són a Elna, el Rosselló. I era, diu, de com neix aquest cognom? Doncs resulta que amb la invasió franca, amb la manera de denominar-se dels visigots elimina la manera romana i ells s'anomenen amb un sol nom, un nom de família i prou. Què passa? Que quan van millorant i va augmentant la població es confonen i llavors en fan de nous. Hi ha diferents branques, els oficis, hi ha el dels dies de la setmana. Llavors agafen un dia de la setmana, l'antropotitzen i li posen el nom de persona. I el nostre ve de die veneris, dia divendres, i el posen l'ellus, que és un sufixe que es feia servir bastant, com sabat sabatell, de dissabte, els que es diuen martos des de martes, i llavors aquest cognom va baixant. I bé, fins aquí vaig dir, doncs arribo fins al 1037, hi ha més documentació, que ja no sé si és cognom o si és topònim, però ja tallo. I després també, clar, i per on passava el camí abans, no? Que és l'excusa. Doncs bé, faig una proposta amb totes les meves reserves, sense poder fer prospeccions arqueològiques perquè tenim tota una vila posada al damunt, però hi ha una cosa que em dona molta pista, que és la Torre del Cintoi. La Torre del Cintoi està una miqueta alçada. Ara hi ha tot aquell edifici que ens ho tapa, però és que podia veure perfectament el pas de la Via Augusta. En la carta, que diu que apilen pedres i que tiren ponts a terra, que dic, ponts? Segurament, on ara passa la via del tren sobre la riera, és possible que hi hagués un pont, perquè està molt a prop de la Torre del Cintoi. I els ponts són uns elements especialment sensibles a vigilar, tant en temps de pau pel comerç com en temps de guerra pels atacs. I la Torre del Cintoi és de les més petitetes, però és una torre de guaita. Les torres de guaita es comunicaven entre elles i amb les torres dels castells amb senyals de fum. No servien massa per defensa, com a molt es podien amagar 3 o 4 persones. La part de baix sempre estava sense porta, entraven pel pis de dalt. En fotografies antigues encara es veu, però ara està tan malmesa que ja no s'aprecia res. Reivindico que és l'únic vestigi medieval que queda aquí a Vendrell, a veure si com a mínim el consolidem. I no sé, em sembla que us ho he explicat tot, no sé si ha estat del vostre interès i més o menys us he fet un resum de com ha anat la meva recerca. Gràcies per la vostra presència i atenció.
Bé, doncs moltes gràcies, Genís, moltes gràcies, Núria. I ara, seguint el protocol per mesures de seguretat, us demanem, si us plau, que no us aixequeu encara de les cadires, que ara passarem i us repartirem els llibres, perquè l'Institut d'Estudis Penedesencs us els regala, i qui vulgui signatura per part de la Núria, signatura de llibre, començarem per l'última filera, si us plau. I llavors vindrem pel passadís, signarem i marxarem cap a la dreta i sortirem per la porta una altra vegada de les catifes. Ho fem així, si us plau, us demano paciència, però hem de seguir les recomanacions de les mesures de protocol. Gràcies.